temps pels amics. Hi havia una vegada dos germans de 14 i 16 anys, en Leo i la Joana. Els dos vivien a Barcelona. Un dia els seus pares els van dir que tenien una nova feina i que havien d'anar a viure a Girona. Els dos germans van haver d'anar a un institut nou on no coneixien a ningú. A Leo i a la Joana els agradava jugar a tennis i entrenaven moltes hores a la setmana. Els primers dies tenien molta vergonya i no parlaven amb els seus companys, però un dia es van apropar la Rose i el Marc, dos alumnes de la mateixa classe. Es van presentar i es van fer amics. Però en Leo i la Joana feien tant esport que mai podien quedar amb els seus nous amics. Entre setmana entrenaven tots els dies i havien de fer els deures de l'institut. Els caps de setmana sempre tenien partit i mai podien anar al cinema o al parc amb ells. A Leo i la Joana cada cop estaven més tristos perquè mai podien quedar amb els amics. Llavors, un dia, després de molt pensar, van cridar als seus pares i van parlar amb ells del problema per veure com es podria solucionar. Tots junts es van reunir amb l'entrenador i li van explicar que no volien dedicar tant temps a l'esport. Finalment es van posar d'acord i van decidir dedicar-li al tennis només 2 dies a la setmana i així tenien més temps per estar amb els seus amics. Aquella mateixa tarda van trucar al Marc i a la Rose i per celebrar-ho els 4 amics van anar al cinema. Fi.